Aquest és un vídeo pel Sant Jordi a casa dels escoltes d'Olot. Jo sóc en Marc Muntanya, que havia estat escolta molts anys, com podeu veure aquí darrere, al cau d'Olot també, i, i a part d'escolta, doncs jo sóc pastor. I com a pastor hi ha una cosa que m'inquieta molt i que em preocupa molt perquè sempre m'ho pregunten i és aquesta relació dels pastors amb la música, no? Aquesta idea del pastor de la muntanya, molt bucòlic, molt bonic tot, i és una idea que en el meu cas té una certa lògica perquè jo sóc músic i llavors tothom em pregunta si els hi toco música a les cabres, si els toco l'acordió, que és el meu instrument, quan estic amb elles. Jo sóc pastor i acordionista, però també conec altres pastors que són acordionistes i d'aquests pastors que són acordionistes en conec un que sí que està amb el ramat tocant l'acordió amb aquesta imatge tan bonica, però en canvi jo no hi he tocat mai de la vida he tocat l'acordió amb les cabres perquè s'atabalen les cabres, s'atabalen els gossos. Potser és perquè jo ho toco molt malament, però no, la música quan estàs pasturant no sol ser gaire bona idea perquè a part tens feina vigilant-les. Però sí que hi ha alguns pastors que encara ho fan avui dia, tot i que de pastors avui dia cada vegada en quedem menys. Però és veritat que és una imatge que més enllà del que em preguntin a mi personalment és una cosa que està molt interioritzada a la gent de com és que hi ha aquesta relació entre pastors i música. I jo hi he pensat moltes vegades i és cert que en la història, quan mirem enrere, la imatge que tenim dels pastors sempre és el pastor amb el flabiol. I aquesta imatge té una part real, té una part sòlida, perquè és veritat que tenim molts documents que parlen de pastors amb instruments, tenim molts documents que parlen de pastors amb flautes que es feien ells mateixos, o seria altres paraules, no? Instruments que es feien amb canyes, amb altres coses. I jo, per exemple, he vist un document del 1695 que era d'un pastor de 7 cases que li robaven totes les seves pertenences i tot el que tenia el pobre home eren 4 monedes, una bossa i un flabiol. I el que més li preocupava era poder recuperar el seu flabiol. Llavors vol dir que aquesta relació entre instruments, música i pastors doncs, té una base real, òbvia. Però això no vol dir que tots els pastors fossin músics o siguin músics. I aquesta idealització segurament neix del segle XIX, quan es va començar a convertir el món rural en una cosa molt bucòlica i particularment els pastors. No? En aquest moment es va idealitzar molt la figura del pastor i quan es va idealitzar es va agafar aquest pastor que tocava el flabiol com si fos la norma, quan en realitat segurament doncs, era un de cada tants. De fet, aquesta imatge tan bucòlica del pastor contrasta una mica quan vas a les fonts històriques i mires què feien els pastors fa 150 o 200 anys. Per exemple, al Ripollès està documentat en el costumari català un ball de pastors que consistia en que els pastors feien una rotllana tocant el flabiol i anaven ballant i bevent vi literalment fins que ja no s'aguantaven drets. És a dir, que s'emborratxaven, mai millor dit, com les cabres, fins que ja no s'aguantaven i caien per terra. I llavors una mica la realitat d'aquell moment no era tan bonica ni tan maca com la pinten els escrits, els poemes, totes aquestes coses, que en certa manera han marcat com veiem avui el món pastoril o pastoral. Que aquesta imatge que tenim ve segurament perquè, a diferència d'altres formes de ramaderia, el món dels pastors és un món que està molt en contacte amb la natura i molt en contacte amb els animals. Diguem-ne que amb la ramaderia de vaques, de porcs, d'altres animals com les gallines, normalment l'home ha fet que els animals s'adaptin a les seves dinàmiques i no al revés. I en canvi els pastors el que fan normalment és que s'adapten ells a les dinàmiques dels animals, no? És a dir, els moviments migratoris del bestiar es converteixen en transhumància i el pastor està fora tant si plou com si neva com si fa sol, mentre que el que té porcs o el que té gallines els té tancats en un edifici, en un corral, i els té allà, els hi posa a menjar i fa la seva vida, no? Una mica a part. En canvi, el pastor fa la seva vida amb el bestiar. I aquest fer la seva vida amb el bestiar fora fa que hi hagi aquest contacte amb la natura que interioritza una sèrie de coneixements i una sèrie de coses que vist des de fora es veu molt bonic. Tot i que els que hi som i els que ho han viscut una mica saben que té una part bonica però té una part molt fosca també, no? Perquè és molt dur, és molt sacrificat i és allò que ja se sap d'haver de treballar cada dia.
però també facilita que se't vegi d'aquesta manera tan bucòlica, no? I si a sobre hi poses un flabiol o un acordió, doncs encara més. Si voleu saber més coses de pastors, i aprofitant que estem pels volts de Sant Jordi, que aquest vídeo és per Sant Jordi, us presentaré el meu llibre preferit, que és un llibre que va molt bé no per aprendre coses sobre pastors, però sí per entendre les ovelles. I és aquest d'aquí, que es diu Les ovejas de Glenkill, de la Leonie Swan, que és irlandesa, i és un llibre que està molt ben escrit i crec que com a pastor us diré que és el millor llibre que he llegit mai sobre ovelles. I us el recomano molt i molt i molt i molt perquè està molt i molt bé. Moltes gràcies i fins ben aviat. Que és un món que s'acaba.